Castelló i Rugat sempre ha sigut un poble en el que han conviscut diferents sensibilitats polítiques de forma democràtica i jo personalment penso que així ha de continuar sent. De fet, este plenari és la màxima representació de la pluralitat política del nostre poble, no? De que n'hi ha diferents sensibilitats, el PP, el PSOE, Compromís i tal, de que no tots pensem de la mateixa manera però que podem viure absolutament en pau i fins i tot poder aplegar a acords pel bé del nostre poble. La democràcia i esta pluralitat de la que estàvem parlant és precisament el que el feixisme i determinats grupuscles violents volen destruir. El feixisme és un moviment totalitari i això és una cosa que tenim que tindre clara i antidemocràtic, que no respecten les llibertats individuals ni les llibertats col·lectives. I a més, ens vol fer tornar al passat més oscur d'Espanya amb Franco o en Europa amb Mussolini o Hitler. Estos individus es dediquen a no respectar a la gent de forma violenta, plegant fins i tot a agredir a gent que prové d'altres cultures, a gent que té una tonalitat de pell diferent o gent que estima lliurement a persones del seu mateix sexe. El 9 d'octubre, Dia dels Valencians i Valencianes, és un dia que tindria que ser de tots i totes, independentment de com pense cadascú. Però, per desgràcia, l'extrema dreta l'any passat el va convertir en un trist episodi d'agressions. Enguany ho van tornar a intentar rebentar de forma il·legal la manifestació i any rere any intenten una festa que hauria de ser de tots convertir-la en un trist episodi d'agressions. Que n'hi hagi gent que avui en dia pensa d'esta forma, sincerament a mi em pareix que és molt trist. Però és que és molt més trist tindre que llegir en mitjans de comunicació el nom del nostre poble perquè gent que es presentava en les últimes eleccions i aspirava a representar el veïnat d'aquest poble està vinculada a aquests moviments feixistes. Des del meu punt de vista, aquesta gent no pot representar a ningú, i molt menys a aquest poble. I és per això que des de Compromís per Castelló i Rugat proposem a aquest plenari que cadascú dels que representem i que avui estem així condemnem qualsevol actitud violenta i elegís com vol estar. Si en el feixisme o en la democràcia, si en el racisme o en la pluralitat, si en l'homofòbia o en la diversitat, si en la xenofòbia o en la tolerància. Nosaltres ho tenim claríssim, perquè Castelló de Rugat és un poble democràtic, plural, divers i tolerant, i per tant esperem que ningú representant polític li costi obertament declarar una cosa tan bàsica com que Castelló de Rugat és un poble contra el feixisme, el racisme, l'homofòbia i la xenofòbia. Passada la votació del punt. Vots a favor. S'aprova per unanimitat.